la situació financera de la Generalitat de Catalunya és molt difícil. No perquè la situació econòmica de Catalunya sigui molt difícil, que també té les seves dificultats, sinó perquè hi ha aquest element d'intermediació clarament negativa, que és el govern espanyol, diguem-ne. Per tant, és evident que aquí la situació financera de la Generalitat de Catalunya és molt difícil i ho continuarà sent mentre el govern espanyol ho vulgui. Perquè per molt que nosaltres ens esforcem en trobar ingressos alternatius o per molt que nosaltres ens esforcem en intentar ser més eficients en determinats àmbits, en determinades partides, el govern espanyol té multitud d'elements per acabar incidint en el total pressupostari. Per tant, tot allò que nosaltres podem guanyar per una part, el govern espanyol ens ho podrà retallar per una altra amb total tranquil·litat, perquè té tot un banc d'eines per influir negativament sobre el total pressupostari del govern de Catalunya. Per tant, la situació és molt complicada, la situació financera de la Generalitat de Catalunya és molt complicada, i en aquest sentit a mi m'agradaria posar un exemple. Aquest any 2016 la situació financera de la Generalitat de Catalunya hauria de millorar almenys per dos grans conceptes. Un és la millora de les expectatives de creixement econòmic i, per tant, de recaptació fiscal i, per tant, de la bestreta que reben totes les administracions a partir de la previsió d'ingressos fiscals. I aquesta és una partida que hauria de créixer i que hauria de créixer de forma significativa. Estem parlant del voltant d'uns 600-700 milions d'euros. Hi ha una altra gran partida, de fet encara més gran, que és la liquidació de la bestreta del 2014, una bestreta que va ser calculada a la baixa i que, per tant, la liquidació és una liquidació positiva. I és una liquidació positiva que està al voltant dels 1.200-1.300 milions d'euros, aproximadament. Aquestes dues grans partides implicarien que la Generalitat de Catalunya hauria de tenir aquest any uns més ingressos d'uns 2.000 milions d'euros. Ara, el problema que afrontem és que, precisament perquè el govern espanyol té una infinitat d'eines per alterar el total pressupostari del govern de Catalunya, tots aquests més ingressos el govern espanyol els devora a través de menys ingressos en d'altres partides o a través de més despesa que el govern espanyol obliga a la Generalitat de Catalunya a assumir. I en aquest sentit poso algun exemple. La caiguda del sostre de dèficit, la reducció del sostre de dèficit, que és una decisió que té el seu origen a Brussel·les però que el govern espanyol distribueix de forma arbitrària i injusta, fa que per aquest any, 2016, hi hagin uns menys ingressos previstos de 800 milions d'euros. Per tant, d'aquests 2.000 milions que hauríem de guanyar, n'hi ha 800 que ja es perden per la banda del sostre de dèficit. Després, hi ha uns 900 milions més que són el resultat de la infradotació de la sanitat pública catalana, que té el seu origen en la transferència de la sanitat pública a Catalunya en els anys 80, que sempre ha estat infradotada, és a dir, els ciutadans de Catalunya reben per càpita del govern espanyol menys diners del que reben la mitjana dels ciutadans de l'estat espanyol en temes de salut. Per tant, hi ha una infradotació molt clara, un tractament molt injust, molt desequilibrat per part del govern espanyol respecte als ciutadans de Catalunya, i aquesta infradotació de la sanitat catalana en els darrers anys s'ha incrementat, singularment en els últims anys dels darrers anys. S'ha incrementat de forma molt clara, per exemple, amb decisions com l'increment de determinades prestacions de la cartera de prestacions sense la corresponent dotació financera. Per exemple, les vacunes de l'hepatitis. Doncs el govern de Catalunya posa els diners, però aquests diners que el govern espanyol estaria obligat a posar en compliment de la legalitat, el govern espanyol no ho posa i, per tant, el dèficit de la sanitat catalana s'ha disparat en els últims 2 anys al voltant d'uns 900 milions d'euros. Només amb aquests dos elements, la infradotació, l'infrafinançament de la sanitat catalana i la caiguda del sostre de dèficit queda pràcticament devorat. Després hi ha altres elements que intervenen, però només per assenyalar-ne dos en positiu i dos en negatiu, pràcticament s'anul·len l'un a l'altre. El compromís és que hi hagués una majoria parlamentària el 27 de setembre, i això ho vam aconseguir, 72 diputats. El següent pas havia de ser una declaració d'inici del procés, que és la declaració del 9 de novembre del 2015. El tercer pas és el procés de transició nacional, en el qual es preparen les estructures d'estat que són imprescindibles per sustentar el nou estat i també les lleis que són
claus en aquest desenvolupament. I és el període en el que estem ara. Estem desenvolupant les estructures i estem desenvolupant el marc legislatiu que és imprescindible per sustentar el nou estat independent. Aquest període està avaluat, en principi, en 18 mesos. Poden ser 15 o poden ser 20, però al voltant d'uns 18 mesos. Molt bé. Al final d'aquest període s'han de produir diverses coses simultàniament. D'una banda, s'han d'aprovar aquestes lleis que ara s'estan preparant. Entre aquestes... Un moment aquí, vostè s'imagina que aquestes lleis s'aproven al mateix temps o s'imagina que s'aproven separades? O té importància això? És possible, sí, no. És possible que el més apropiat sigui aprovar aquestes lleis gairebé en el mateix moment. Per què? Perquè aquestes lleis tenen la següent característica. Són lleis que en el marc constitucional espanyol, doncs el Tribunal Constitucional, evidentment, considerarà inconstitucionals i, per tant, ha d'haver-hi un moment en el qual el Parlament de Catalunya s'assegura que les seves decisions són decisions democràtiques i, per tant, que serem conseqüents amb el mandat democràtic. Per tant, hi ha un moment en el qual, necessàriament, per l'aprovació de la llei de transitorietat jurídica, de la llei de l'agència tributària, de la llei de la seguretat social, etc., ha d'haver-hi un moment en què el Parlament de Catalunya actua com el Parlament d'un estat independent. Segur. I, simultàniament, aquest element ha de ser ratificat des del nostre punt de vista de la forma més propera possible i més directa possible per la voluntat dels ciutadans. Per tant, en el final d'aquest període d'uns 18 mesos aproximadament, el que tindrem és l'aprovació d'aquest paquet legislatiu en un període que sigui factible, diguem-ne, però estarem parlant de pocs dies o de poques hores, no ho sé, però s'ha d'aprovar aquest paquet legislatiu i, a més, s'han de convocar les eleccions constituents. S'han de convocar unes eleccions constituents per tal que els ciutadans de Catalunya puguin votar a través del seu Parlament, el Parlament que elaborarà la Constitució de la República. Per tant, al final d'aquests 18 mesos el que tindrem és l'aprovació d'aquest paquet legislatiu, l'entrada en funcionament d'aquestes estructures d'estat i tindrem també la convocatòria de les eleccions constituents, tot alhora, perquè de fet tot va lligat. Si no tens les estructures, de poc serviria aprovar les lleis i si no aprovessis les lleis, de poc serviria tenir unes estructures si no estàs disposat a fer-les servir. I tot plegat, de poc serviria si els ciutadans de Catalunya no poguessin expressar quina és la seva voluntat respecte a la Constitució de la República d'aquest estat que estarà naixent. Per tant, al final d'aquests 18 mesos tindrem tot aquest element, aprovació del paquet legislatiu, posada en funcionament de les estructures d'estat, convocatòria de les eleccions constituents. Llavors, el Parlament Constituent elaborarà la Constitució de la República i aquesta Constitució serà referendada amb un referèndum constitucional per part dels ciutadans. I en la mesura que els ciutadans referenden la Constitució republicana, estaran referendant la República i amb ella també tot el procés que haurem seguit fins al ple exercici, el ple funcionament d'aquesta nova república. Un cop aprovades aquestes lleis, la independència ja és de facto, no? Clar, el que passa que correcte. La nostra voluntat és, i em sembla que el sentit comú el que indica, i precisament per això va tot vinculat, és que l'aprovació d'aquest paquet legislatiu, que és fonamental, va associat a la posada en funcionament d'aquestes estructures i va associat també a la convocatòria d'unes eleccions constituents que de facto també actuen com un mecanisme de ratificació popular, per vot popular, en la conformació del Parlament Constituent de les decisions que s'acaben de prendre. La posició que hem defensat aquests darrers dies en diversos mitjans de comunicació internacionals, efectivament, en el Financial Times, en el Global Capital, etc., de fet, no és una posició nova respecte al que nosaltres sempre hem dit. En tot cas, és una novetat potser dit des de les responsabilitats d'un govern, diguem-ne, que potser aquí sí que hi ha un element de novetat. Els creditors, per tant, aquells que deixen diners a crèdit, tenen un costum inveterat, un costum que ve de fa molt de temps, que és que volen recuperar els diners que han deixat. I en el cas concret de l'estat espanyol, el que succeeix és no només que té un deute gegantí, un deute enorme, equivalent al 100% del seu producte interior brut, sinó que, a més, el dèficit no deixa de créixer, diguem-ne. Per tant, cada any acumula dèficit
dèficit nou i, per tant, nou endeutament i, per tant, continua necessitant en els mercats, o bé en el Banc Central Europeu, que de facto ha substituït en els mercats financers perquè compra tot el deute públic espanyol. Per tant, descriure la realitat, diguem-ne, sempre ha de ser interpretat de la forma més positiva possible, que és la de que tots nosaltres hauríem de servir sempre, a nosaltres fem sempre a la veritat. És molt important que els ciutadans de Catalunya, i és molt important que els mercats financers, i és molt important que les institucions europees sàpiguen que els problemes que travessen les institucions catalanes són problemes que no tenen el seu origen en les dificultats econòmiques de Catalunya, perquè la societat catalana fa un esforç fiscal que és superior al total de despesa i d'inversió pública que reben els ciutadans, sinó que aquestes dificultats tenen el seu origen en decisions arbitràries i injustes per part dels governs espanyols. Això és vital que tothom ho tingui ben clar. Hi ha agències de qualificació del deute que rebaixen la qualificació del deute de la Generalitat de Catalunya, com si la Generalitat de Catalunya estigués en disposició de col·locar deute en els mercats financers, cosa que és impossible, entre altres coses perquè el govern espanyol li prohibeix de forma efectiva, diguem-ne, no? Per tant, variar la qualificació d'una cosa que de fet no existeix té poc sentit, i variar la qualificació d'una cosa que no només no existeix, sinó que la Generalitat de Catalunya no és responsable dels seus propis ingressos, perquè els ingressos, l'esforç fiscal dels ciutadans està en mans del govern espanyol, no té sentit. No té sentit posar una nota sobre la gestió d'uns recursos quan tu no ets qui decideix sobre la recaptació d'aquests recursos. Al final, els mercats financers hauran de decidir si prefereixen tenir un únic interlocutor que fins ara s'ha demostrat poc eficient i poc fiable, o si prefereixen tenir almenys un nou interlocutor que tingui una voluntat expressa, ferma, de ser eficient i de ser fiable. I la nostra posició és que a tothom li convé tenir almenys un interlocutor amb voluntat de ser eficient i de ser fiable. I, per tant, que els mercats financers no només hauran d'acceptar la voluntat democràtica dels ciutadans de Catalunya a favor de la creació d'una nova república, sinó que, en el fons, els hi convindrà tenir una actitud d'interlocució efectiva amb aquest nou agent internacional que serà la nova República Catalana. La situació és complicada, segur. En els darrers anys, en els quals Esquerra Republicana ha contribuït a elaborar pressupostos, el que hem vist és que cada any superàvem el rècord anterior de percentatge dels pressupostos destinats a polítiques socials. De tal manera que en els últims 3 anys, un rere l'altre, el percentatge destinat a polítiques socials han sigut els més alts de la història. Es pot continuar creixent? Es pot continuar creixent en aquesta línia, el que passa que es pot continuar creixent de forma molt més moderada del que nosaltres voldríem, del que els ciutadans de Catalunya necessiten i del que els ciutadans de Catalunya mereixen en correspondència amb el seu esforç fiscal. És a dir, els ciutadans de Catalunya necessiten més en funció de les seves necessitats objectives, de caràcter sanitari, d'ensenyament, de dependència, de polítiques d'ocupació, etc., necessiten més i mereixen més perquè, de fet, els ciutadans de Catalunya fan un esforç fiscal molt notable. Malauradament, els pressupostos no es correspondran ni a allò que els ciutadans de Catalunya necessiten ni a allò que els ciutadans de Catalunya mereixen. L'únic que podrem fer en aquests moments, mentre no disposem de totes les eines pròpies d'un estat independent, és procurar que siguin els pressupostos millors possibles. Això sí. I una manera de valorar que siguin els millors possibles és, evidentment, aconseguir que siguin els més justos des d'una perspectiva social. Això segur que ho farem, perquè ho hem fet durant 3 anys consecutivament, i el nostre compromís és continuar-ho fent, i era el nostre compromís electoral, és el nostre compromís programàtic i és el nostre pacte polític, diguem-ne. Per tant, això passarà perquè volem que passi, perquè estem compromesos a fer-ho i perquè nosaltres volem complir amb els nostres compromisos. De fet, és iniciativa nostra que sigui així. Llavors, aquí en això s'inclou el pla de xoc. El pla de xoc té almenys 2 grans parts.
una que és aplicable en situació de pròrroga pressupostària, que és la situació en la qual estem ara, perquè de forma automàtica, quan no hi ha pressupostos, s'entra en pròrroga tècnica a partir de l'1 de gener. Hi ha una altra part que es podria implementar, que es podria desplegar en cas que tinguem uns pressupostos, perquè si no els tenim, doncs hi ha partides que no podrem mobilitzar o ingressos que no podrem comptabilitzar i, per tant, és sabut, em sembla per tothom, que hi ha una part del pla de xoc que el podem implementar en la situació actual. De fet, en la situació actual de pròrroga ja hem pres algunes decisions molt rellevants, l'increment de les retribucions dels treballadors públics un 1%, o la recuperació de la paga extra del 2012 repartida en 3 exercicis, 2016, 17 i 18. Per tant, hem pres unes decisions que contribueixen a millorar la situació de molts ciutadans de Catalunya. També és evident que el marge no és il·limitat i que una de les maneres d'incrementar, encara que no sigui molt, però d'incrementar aquest marge és, evidentment, aprovant pressupostos. Nosaltres el que esperem és que tothom, evidentment també la gent de la CUP, tothom comparteixi amb nosaltres el diagnòstic de que per fer front a les necessitats dels ciutadans de Catalunya millor tenir l'eina pressupostària el més actualitzada i el més afinada possible. Per tant, és millor aprovar uns pressupostos perquè ens permet anar una mica més enllà i ens permet fer-ho una mica millor i ens permet ser una mica més eficients. I és evident que intentarem explicar-ho prou bé com perquè tothom comparteixi aquest diagnòstic. I, en tot cas, escolti, és responsabilitat de cada actor polític, de cada formació política, prendre les decisions que cregui més oportunes. La nostra obligació és explicar-ho i procurar que tothom ho entengui. Els pressupostos són uns pressupostos pactats durant 3 anys consecutius amb Esquerra Republicana, també. Per això són, durant 3 anys consecutius, els pressupostos percentualment més justos, amb més polítiques socials de tota la història de la Generalitat de Catalunya. Si els pressupostos es poden aprovar, és evident que és millor. Si al final aquests pressupostos no es poden aprovar i ens mantenen en una situació de pròrroga, doncs el que farem és gestionar la pròrroga de la millor manera possible, intentarem modificar algunes partides, intentarem actualitzar el que es pugui actualitzar en situació de pròrroga, sabent que les eines són molt més limitades. Nosaltres gestionarem l'escenari de la millor manera possible, sigui quin sigui l'escenari que haguem de gestionar.